Confluir. Temps de reparació ecosocial. La primera reparació és l'ecològica i comença per l'aigua. El riu recuperat podrà rebre un dia el cabal ecològic del Túria i també arribar a la mar. Un riu que recull l'escolament del seu entorn. I l'aigua ja no serà un risc per a Natzaret, perquè el parc serà el seu jardí de pluja. La morfologia històrica del Túria com a riu trenat es recrea amb illes que són refugi de fauna i generen un sistema de fitoreparació. La vegetació construeix un parc resilient front al canvi climàtic, un bosc urbà de ribera vora l'aigua i mediterrani més amunt. L'ombra, que canvia amb les estacions, i la transpiració d'un sòl permeable milloren el clima. Arbres, matolls, entapissants i marxals garanteixen la biodiversitat i atrauen la fauna autòctona. La reparació urbana comença amb la prolongació de la infraestructura verda del jardí del Túria en un punt crucial per a la ciutat. Es connecta amb l'horta protegida de la Punta amb el soterrament del tren. Es connecta amb la dàrsena històrica pels espais verds del Pai del Grau. Es connecta cap al sud pels terrenys del Llevant, de la Sal i pel llit nou fins a arribar al Parc Natural de l'Albufera. Natzaret es connecta directament amb la dàrsena, tot recuperant el pont que prolongava el carrer Major. Al de Drassanes hi haurà menys trànsit rodat de cotxes i més de vianants, bicicletes i tramvia. El barri s'obri al parc pel poliesportiu i per l'espai Natzaret, que integra la zona verda de l'àrea terciària. Finalment, la reparació social. El parc de desembocadura vol ser l'inici de la reparació històrica que la ciutat deu a Natzaret. Per això, el parc respon a les demandes veïnals i es fa inclusiu, accessible, intergeneracional, segur i saludable. El seu disseny facilita les relacions, tot adaptant-se a la diversitat funcional i de necessitats. Espais per a l'estància, el passeig, l'esport i el joc. Llocs de trobada per a actes veïnals i culturals. És el parc de les persones i en ell conflueixen desitjos, necessitats i esforços per a reparar allò que es va trencar. Volem crear un espai on puguem cuidar-nos, com ha de ser.